Hola, benvinguda. Avui practicarem un pranayama molt especial per l'estiu, que és el Sitali Pranayama. És una tècnica de respiració que és refrescant. Llavors ens ajuda a mantenir la calma, ens ajuda a mantenir una temperatura una mica més neutra dintre del cos. El que farem servir és una respiració, la inspiració a través de la boca, exhalació a través del nas. El que tindrem que fer és fer com una U amb la llengua i fer-la sortir lleugerament de la boca, que surti la punta de la llengua. Si per tu no és possible fer aquesta curvatura amb la llengua, llavors el que podem fer és deixar la punta de la llengua darrere dels dents i respires d'aquesta manera. Tenim aquestes dues opcions. Provem una? Molt bé. Llavors, faig la U o la punta de la llengua cap amunt i d'aquesta manera vas doblant la llengua una miqueta, fas com una D, diríem, i comences inspirant. Tanques la boca, exhales pel nas lentament. Pots provar diverses vegades, ves provant. Intentem que la inspiració sigui uniforme, que tingui la mateixa velocitat i intensitat mentre que inspires. Després relaxes i exhales lentament a través del nas. Molt bé, proveu una altra. Tanco la boca, exhalo pel nas. Això és perfecte. Llavors, farem juntes una sessió de 10 respiracions. Busques un seient còmode. Sempre intentem de respirar amb una esquena recta, larga, però sense esforçar la postura, perquè això no ens deixarà respirar tranquil·lament. Necessitem una manera còmoda però estable de seure per poder fer el pranayama. Comencem. Formes o la U o l'altra forma, més com la D, i comences inspirant. Exhala pel nas. També pots tancar els ulls. Exhala pel nas. Segueixes, inspira lentament. Exhalo tranquil·lament. Aquí la inspiració té com més importància, exhales. L'exhalació simplement és per deixar anar l'aire. Inspires. L'exhales. Seguim. Exhales. Notaràs com mica en mica aquest aire que entra de manera més fresc t'ajudarà, inspires, segueixes, t'ajudaràs a neutralitzar una miqueta la teva temperatura interna. L'aire arriba més fresc. Exhala. Fem les últimes dues. Molt bé. I la última. Molt bé. Descansem les mans, l'esquena, la cara. Respira normal a través del nas i observa. Observa com et sents ara. Observa si aquesta frescor que ha entrat també d'alguna manera ha portat com frescor a la ment, una mica de claretat a la ment, una mica de claretat, de calma mental. I pots seguir aquí, gaudint d'aquesta calma. Aquesta respiració també els agrada molt als nens. Pots practicar-ho junts, allà a la piscina, al jardí, les trobades familiars.
Molt bé. Ara hem fet 10 repeticions. Si sents que cada vegada és més fàcil de fer aquesta respiració, pots allargar-ho. Fes fins a 5 minuts i després 8 minuts i després 10 minuts, pot ser. No? Però si sents que has d'esforçar, llavors baixes una mica la intensitat, fes-ho més curt. L'important és fer-ho amb constància, amb tranquil·litat i mica en mica allargar el temps que pots aguantar la respiració. Molt bé. Tanquem aquesta sessió. Namaskar Mudra. Tanco els ulls. Om Shanti. Moltes gràcies.